Soc la Maria Nicolau, som a la Fira Orígens, això és sensacional, i el paper que juguen els vegetals de la cuina és tots els papers de l'auca. El cicle depèn totes les peces de totes. Quan més vegetals mengem, millor. Hem de procurar tenir una gran varietat de vegetals en la nostra alimentació. Diferents tipus de verdures farà que tinguem un bon estat de salut en general, però sobretot pel nostre cervell i més bona memòria.